Hola, bones, com esteu? Què? Portava dies, sense penjar res. Encara em direu que no m'enyoràveu. Me cago en la mare que us va parir. Però bueno, porto bones notícies. Bones notícies tampoc. És que el 14 de setembre comencen les classes als instituts. Si ets estudiant d'ESO o batxillerat, deixen dir-te que ets un desgraciat. No va a males, o sigui, no va a lo personal. Però és que les desgràcies mai venen tot soles. I és que esta vegada no només tornes a l'Insti, sinó que tornes a l'Insti en els protocols i mesures anti-Covid. I avui, amic o amiga, vinc a dir-te les coses que hauries de saber per a començar l'institut. Comencem! Diverti Vídeos! Primer de tot vull demanar-vos disculpes per portar uns dies sense penjar res, però és que trobo que és necessari no fer res, el puto gos no para de lladrar! Sí, estem, vale? Mentre te mentalitzes en una mescla de resignació i il·lusió que s'ha de tornar a la rutina a setembre. Una rutina moldejada a la nova normalitat per tal d'intentar aturar la pandèmia. Llavors avui us mostraré com està una mica el panorama. Primer de tot, l'essencial és si tens algun tipus de símptoma. Què passa si tens algun tipus de símptoma? Si tens algun símptoma, si tu te notes algo raro, el que hauràs de fer és quedar-te a casa i seguir l'activitat de les classes online per internet. Serà com fer un Discord al Fortnite, solament que esta vegada, al comptes que en amics ho faràs en professors i al comptes de jugar al Fortnite, te tocarà resoldre per què Joan té 50 caramelos i per què Maria li n'agafa un quart i els ha de multiplicar per la figa de la mare que el va parir. Per exemple, per exemple. Però què es considera símptoma de coronavirus? Què es considera símptoma de coronavirus? Apunteu-vos-ho a l'hora de fingir i quedar-vos a casa. Febre o febrícula, tos, dificultat per respirar, atracció per la cançó Jerusalema. No lo sé. No, en serio, no sé com us pot agradar esta merda de cançó. Jerusalema. Ja ho he dit, merda, se la tinc al cap, hòstia. I és que la mascareta serà obligatori portar-la durant les 2 primeres setmanes d'institut. A partir d'aquí, se valorarà la situació de la pandèmia en aquell territori. Però, espera. A mi, la primera vegada que em van dir això dels 15 dies, m'ha vingut un déjà vu. Van ser 15 dies de veritat? Estos 15 días de nuevo de prórroga del estado de alarma. Hasta aquí tot molt fàcil, no? No et trobes bé, te quedes a casa, punto, problema solucionat. Però què passa si estos síntomes los tinc a estudi? Contestan, Berti. Què passaria si estos síntomes los tinc a estudi? Molt fàcil, te porten a un puesto individual i ben ventilat i avisen al director o directora. Te col·locaran una mascareta quirúrgica. Si presentes símptomes de gravetat, trucarem al 061 i se't ficarà un cartell al front que dirà: tinc Covid, tot aquell assetjament escolar produït per part dels meus companys estirà plenament justificat. No, això últim igual m'ho he inventat, Ara bé, són mètodes que estan ben estudiats, pareixen efectius, però hi ha la pràctica. Què pot passar a la pràctica, I és que el que diré ara és un problema estructural, és a dir, un problema que ve molt més atrás de la pandèmia i que possiblement hauria de fer algun vídeo parlant sobre això i les coses que no m'agraden de les escoles. Perquè me pareix una barbaritat obligar a xiquets i xiquetes durant 6 hores seguides a portar una mascareta. És que, vull dir, si és difícil aguantar aquestes 6 hores sense mascareta, imagineu que hasta el desembre no deixa de fer calor. Com collons han d'aguantar en mascareta? I sense aire condicionat? Però mirem la part positiva, com que ara els estudiants porten mascareta, no mos tocarà escoltar pel passadís com remuguen los de segon de batxillerat. Segon de batxillerat és molt difícil, tio. Lo meu batxillerat és lo més difícil de tots, tio. Les celes que mos follaran, és que els exàmens és que no podem respirar. I no crec que pugui funcionar bé. Trobo que serà un descontrol per part dels alumnes i pel professor. I si no tinguéssim este problema de base, segurament podríem agafar mètodes més efectius de cara a la pandèmia dins de l'institut. Però imaginem que tot surt bé. Imaginem que els alumnes tenen voluntat i ganes de portar durant 6 hores seguides la mascareta. Hola, som alumnes, tenim voluntat i ganes. Què passarà quan sona el timbre i surtien tots en manada? A la merda les mascaretes, puta Espanya! Què passarà quan sortiran fora de l'institut i cap profe tindrà poder sobre les seues accions? Vaig a llevar-me la mascareta perquè no tens cap poder sobre les meves accions! Buah! Suposo que sortiran per turnos per evitar este tipus de situacions. En fi, que lo no ús de la mascareta queda prohibidíssim. Segurament, a l'hora del pati, los xavalets que estan acostumats a fumar porros hauran d'adaptar-se en esta nova normalitat. I a comptes de fumar porros, el que faran serà respirar aire pur d'amagat. I no res, què penseu? Teniu ganes de començar l'institut? I jo tinc ganes de començar les classes. Tinia. Si no fos perquè la rectora de la universitat mos ha enviat un correu dient que reduiran la presencialitat a les classes. Que és perillós, que hi ha molt de risc. Però bueno, va, això m'ho reservo per a la setmana que ve. Jo me'n vaig, espero que us hagi servit. Si us ha agradat, fiqueu-li like, comenteu si encara no em seguiu. Per l'amor de Déu, seguiu-me. Així que, au, adeu-siau!
Diverti Vídeos.